En pocs mesos començaran les obres d'una nova benzinera a la Vall d'en Bas, concretament a la mateixa rotonda on començaran els túnels de Bracons. Serà una benzinera de baix cost i disposaria d'una petita botiga. Aquest punt és clau, ja que estarà situada a les portes que donen accés a la comarca d'Osona. Les noves instal·lacions estaran en una parcel·la de prop de 1.000 metres quadrats de terreny. Bé, la benzinera està ara ja en el procés de que estem acabant l'urbanització, començant l'urbanització per donar-li ja doncs, l'enclavament exacte de la benzinera. Han entrat al projecte i treballarem paral·lelament els dos, entre projecte, treballarem projecte d'urbanització i benzinera. Nosaltres creiem que això, doncs, el primer trimestre de l'any que ve, això podria estar ja molt enllestit. Això portarà un gran servei a la Vall d'en Bas? Bé, jo penso que és un servei molt important per a la Vall d'en Bas, però per al conjunt de la gent del territori. És un pas d'arribada doncs, a la Garrotxa per Bracons, una gasolina low cost, per tant farem que la gent, o que generem doncs, una certa competència, que també sempre és important la competència, i el que farem és que, bueno, que aconseguim doncs, que la gent pagui una miqueta menys el cost de la gasolina, és interessant.